habéis dormido? L'onada de robatoris que fa unes setmanes va afectar la vila de Bagà només és una més de les activitats delictives que amb massa freqüència afecten els municipis del Berguedà. Davant l'augment de la sensació d'inseguretat i també pels nombrosos actes incívics, el Partit Socialista va presentar ahir per la via d'urgència al ple ordinari de juliol del Consell Comarcal del Berguedà una moció perquè l'ENS es mogui amb l'objectiu d'augmentar la seguretat, especialment als municipis de l'Alt Berguedà, on la sensació de vulnerabilitat és més acusada. Abel García, portaveu del grup comarcal socialista, va ser l'encarregat de defensar la moció, en la qual es recull la necessitat d'augmentar la presència policial i la creació d'un cos auxiliar nocturn, recuperant la figura dels serenos. Hem anat a visitar un cas, que és l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet, on ha reactivat aquest servei, i avui mateix m'he reunit amb el responsable de Seguretat Ciutadana a l'Ajuntament de Vilafranca del Penedès. Tots ells han generat aquest nou servei que gestionen com un sistema de suport i suma als òrgans competents, com òrgans auxiliars, i no només fan tasca de dissuasòria i preventiva, com podria ser doncs, patrullar en zones doncs, on possiblement es puguin donar no només fets delictius robatoris, com poden ser nuclis disseminats, certes zones on possiblement siguin reiteratius aquests delictes, sinó també com a mesures dissuasòries en temes que poden afectar el civisme o els danys a mobiliari públic o altre tipus d'infraccions de civisme, etc. Junts va donar suport a la moció posant l'accent en la creació d'espais segurs i en la implicació d'alcaldes i alcaldesses. Gemma Subirana, consellera comarcal de Junts. Hem de treballar tots junts per disminuir la sensació d'inseguretat en les nostres pobles, en tres eixos. Disminució dels delictes, robatoris, ocupacions, fets vandàlics, mostres d'incivisme, inseguretat a l'espai públic, potenciació de la presència policial, manteniment de l'espai públic per evitar la degradació per la ciutadania. La seguretat i la resposta a les emergències són prioritats, ja que la seguretat és imprescindible per garantir els drets i les llibertats de les persones. Esquerra també va donar suport al text. El conseller comarcal de Governació, Josep Campos, va fer un prec a treballar i evitar que la moció quedi només com un posicionament polític. Les mocions s'han d'intentar fer, perquè a vegades fem mocions que queden en l'aire i que no fem res. Aquesta jo crec que és molt factible i que l'hem d'intentar entre tots aconseguir de fer i que el Consell Comarcal té un paper important i l'ha de portar a terme. El grup comarcal de la CUP va valorar molt positivament que la moció reculli, a més d'accions actives per millorar la presència policial i la seguretat, accions passives encaminades a treballar aspectes socials i econòmics per augmentar la seguretat. Ho celebro que posem el focus que no només la seguretat té a veure amb aquells casos delictius o amb aquells casos que sí que realment poden ser inseguretat, sinó altres aspectes que aquí no s'esmenten, però jo crec que ja més o menys els intueix la veu que poden generar inseguretat, com és no poder accedir a alimentació. Per fora del Berguedà tenim pocs casos, però en tenim. També no poder accedir a treball digne. Tant de bo amb reindustrialització això ho puguem també revertir. I l'altre tema, que jo crec que és el tema estrella, i ja que tot el tema de Bagà, no, tot el tema del dret a l'habitatge. Malgrat aquest posicionament, els tres consellers comarcals copaires es van abstenir al·legant que la moció havia estat entrada per urgència i no havien pogut passar-la a l'assemblea interna pel seu estudi i posicionament. La resta de grups, més per Gironella i Somavià, també van donar suport al text, però no van intervenir en el debat. No hi ha vots contraris. Aniríem ara, doncs,